I bé, en aquesta sala, a part dels que esteu interessats en fer el curs que ve o teniu ganes o la idea de contemplar la Universitat de Girona com una possible universitat en la que fer educació social, hi ha l'Anna Roa, Anna, pots aixecar la mà? Sí. L'Anna Roa i la Laura Martín, que són dues estudiants del grau en educació social, fan segon curs, i elles venen portant aquí el seu testimoni, diguéssim, com a persones que fa molt poc temps estaven en el lloc en el que esteu vosaltres ara. Llavors hi ha la Marina. Hola. La Marina, que posa el DG Soumit, és becària, és estudiant de treball social i està de becària fent suport en aquesta setmana d'orientació universitària a la Universitat de Girona i concretament està una mica de cop de mà amb el tema d'aquesta sessió que fem educació social. I jo, que soc l'Anna Planes, soc la coordinadora actual del grau en educació social i, per tant, em toca una mica coordinar i gestionar tot el que és l'organització del pla d'estudis i de logística, diguéssim, del grau. Sense gaires preàmbuls, una mica dir-vos la dinàmica de la sessió, quina serà? El que farem serà, si us hi fixeu, amb el Meet, teniu podeu anar fent preguntes a través del xat, que és una finestreta que trobareu aquí a la mà dreta, suposo que la podeu veure. Aquí podeu anar fent preguntes, que la Marina anirà també recollint i al final de la sessió, si escau, doncs pot anar plantejant aquestes preguntes. Si penseu que una cosa és molt important i que cal que pari, també dieu en el xat, que pari un moment, no? Que això és molt important i no ha quedat clar. La Marina que m'aturi i recollim, d'acord? I llavors la intervenció que faré o la presentació que farem no la faré sola, sinó que la farem amb l'Anna i la Laura. Tenim una presentació en PowerPoint i, bueno, qualsevol dubte que tingueu, doncs ens el feu saber. En altres ocasions, quan ho fem presencialment, a mi m'agrada saber la gent d'on ve, què fa, si veniu de batxillerat, si veniu de cicles formatius, quins cicles de formatius veniu. Si voleu anar apuntant ara, vinc de tal lloc i vinc de batxillerat o vinc de cicle formatiu, doncs fantàstic, feu-ho pel xat, així també llavors ens fa una mica idea d'on veniu i quin públic tenim, diguéssim. Si us sembla, per tant, doncs ara passaré a fer la presentació del grau, compartiré el PowerPoint. Marina, me n'oblido d'alguna cosa? Jo diria que no. No? Vale. Doncs, està compartida la pantalla, ho veieu? Sí. Sí? Sí, vale. Perfecte. Doncs bé, com us deia, grau en educació, aquest és el grau en educació social. Què farem? Aquí farem una mica de repàs de diferents elements, parlaré una mica què és l'educació social i qui són els professionals de l'educació social. Segur que tots els que veniu de cicles formatius ja ho teniu molt clar, i altres potser aneu una mica perduts. Per tant, faré una pinzellada. Us parlaré també de les sortides laborals o, vaja, els àmbits d'intervenció de l'educador social, les diferències i similituds que hi ha entre educació social i treball social, que probablement és una pregunta que molta gent pot acabar fent, el pla d'estudis que tenim del grau, i després, sobretot, l'Anna i la Laura us explicaran elements vinculats amb els temes de mobilitat, de suport i cohesió del grau, què té de valor afegit el grau en educació social a Girona i per què. Per què escollir fer educació social a Girona. Pels que ja tingueu clar que voleu fer educació social, quin valor afegit té fer educació social a Girona i no a Barcelona, Lleida, Tarragona, etc. Per tant, anem al primer punt d'educació social a Girona, l'educació social. Què és l'educació social? De fet, el que pretén l'educació social és treballar pel dret a la ciutadania i vetllar perquè les persones tinguin l'accés a la cultura, al benestar i a la qualitat de vida i també a la participació en la vida social. Per tant, última hora, el que vol l'educació social és millorar la qualitat de vida
de les persones, dels grups i de les comunitats. I el professional que treballa, o que un dels professionals que treballa per això, perquè no tots també hi ha els treballadors socials, ja ho veureu després, un dels professionals és l'educador social. L'educador social, com ho fa? Treballa sempre des d'una perspectiva pedagògica, per tant, educativa, i el que fa el professional de l'educació social, l'educador social, és crear contextos educatius i accions formatives i medidores per facilitar el creixement de les persones. Diríem que treballa des d'una intervenció socioeducativa molt propera, fa una tasca d'acompanyament i té com a objectiu millorar la qualitat de vida de les persones, dels grups i de les comunitats, afavorint també la integració social i el desenvolupament personal i comunitari. Per tant, una idea posada a quedar molt clara és que és un professional que treballa des d'aquesta dimensió educativa, d'acompanyament a les persones i amb una tasca molt propera i que no només treballa a nivell individual, sinó que també treballa en grups i en comunitats. Si tots teniu clar, jo crec que tots teniu clar a hores d'ara quines són les eines que pot tenir un fuster o un metge, per exemple, o una infermera. Tots vinculem les infermeres amb unes xeringues, els fusters amb uns martells. L'educador social amb què treballa? Quina és l'eina de treball de l'educador social? El seu propi cos, és ell mateix, és la persona. Per tant, les habilitats, els recursos que posem en pràctica és l'eina, l'instrument que té l'educador social. Per això, sempre diem que a la Universitat de Girona intentem formar aquests professionals des d'una comprensió molt àmplia del món. Intentem formar educadors socials molt predisposats a l'aprenentatge, tinguem molt clar que la universitat us dona una formació, però que aquesta formació és revisable i s'ha de continuar fent formació permanent al llarg de tota la vida i més treballant en un àmbit social on la societat és canviant i el cas més clar el tenim ara amb el del Covid. Ens hem de flexibilitzar, hem d'aprendre, hem de canviar i hem d'anar-nos adaptant a les situacions noves en les que ens trobem. Això l'educador social és imprescindible i també amb capacitat de reflexió i adaptabilitat en les situacions del nostre vida. Quins són els àmbits d'actuació de l'educador social i, per tant, també quines són les sortides laborals? Probablement molts de vosaltres ja ho sabreu, però podem identificar 3 grans àmbits d'actuació de l'educador social. Un primer àmbit és treballar amb persones, des d'aquesta acció educativa, des d'aquest acompanyament, amb persones vulnerables o en situació de vulnerabilitat. Un segon gran àmbit són aquells professionals o aquells àmbits d'intervenció més vinculats amb l'animació sociocultural, amb el desenvolupament comunitari, amb l'educació en el temps lliure. I, per últim, seria el de l'educació permanent, la formació permanent. Anem a veure cada un d'aquests. Tens l'OBS, Òscar, o un programa de gravació? Quan parlem d'acció socioeducativa amb persones en situació de vulnerabilitat, aquí trobarem àmbits en els que podeu treballar, per exemple, com a educadors en serveis socials d'atenció primària, amb justícia juvenil, amb presons, amb infància, adolescència i joventut en risc, amb intervenció en famílies, també en situacions de vulnerabilitat i de risc, amb persones amb discapacitat, amb gent gran, drogodependències, salut mental, persones sense llar, etc. Per tant, totes aquelles persones que estan en una situació més vulnerable que d'altres. Quan parlem d'animació sociocultural i desenvolupament comunitari i educació en el lleure, de què estem parlant? Doncs estem parlant, per exemple, d'educadors socials que estan treballant en àrees de joventut, de cultura, d'oci, en diferents administracions, per exemple, en ajuntaments petits. Probablement, si sou per aquí, he vist algú que deia que era de Bescanó, un altre que era de, no sé, de Porqueres, he vist alguns que heu dit d'on éreu. Aquests ajuntaments solen tenir una figura, un tècnic municipal, moltes vegades fa diferents funcions, i l'educador social és un d'aquests professionals. Per exemple, un tècnic de joventut. També pot ser un educador social.
Programes i serveis de promoció i desenvolupament comunitari o de participació ciutadana i també programes d'educació en el lleure. I llavors tenim aquest altre tercer gran àmbit, que seria el de l'educació permanent, i aquí hi hauria programes de transició a la vida activa i centres de formació ocupacional, per exemple, programes d'inserció laboral per menors no acompanyats, serveis i programes d'acollida amb refugiats o minories o grups estrangers, etc. Per tant, tenim tres grans àmbits. Fixeu-vos que són també permeables. Quan fem categories no vol dir que siguin estanques, sinó que també hi ha una certa permeabilitat entre un i altre. Però per fer-vos una idea de la gran diversitat d'àmbits d'intervenció que té l'educador social. I moltes vegades un educador social que treballa amb persones amb discapacitat té poc a veure amb el que està treballant amb menors no acompanyats o que està treballant amb un CRAE, amb un centre residencial d'acció educativa. Treballen amb col·lectius diferents, amb gent diferents, amb necessitats diferents, però què tenen en comú? Tenen en comú que tots dos treballen des d'aquesta dimensió educativa, de l'acompanyament, de la proximitat, de l'escolta. Bé, anem a veure quines són les diferències, i ara em direu, i ara, molt bé, i quina diferència hi ha entre el treballador social i l'educador social, no? Perquè el treballador social també pot treballar en aquest àmbit. Anem a veure alguns elements. Treballadors socials i educadors socials són dos professions, dos professionals que, evidentment, tots dos treballen per la millora de la qualitat de vida de les persones, per millorar la inserció social i els drets socials de les persones, tant els educadors socials com els treballadors socials. També tots tenen uns mateixos coneixements de base, unes matèries bàsiques. Has de saber de política, has de saber fonaments educatius, has de saber elements de sociologia, d'antropologia, i una fonamentació de base teòrica és bastant similar. I fins i tot, en alguns serveis, la figura del professional de l'educador social i el treballador social és poc diferenciada. Per exemple, si aneu a la SOPA, que és el centre amb persones sense sostre d'aquí a Girona, allà hi ha contractats educadors socials i treballadors socials. I fan exactament la mateixa feina. Exactament la mateixa. Però això no passa en tots els llocs. Per exemple, si vas a uns serveis socials d'atenció primària, sí que hi ha l'educador social i el treballador social que treballen conjuntament, en molts dels serveis treballen conjuntament. El que passa que moltes vegades i per tradició s'han enfocat a col·lectius diferents. Per exemple, en serveis socials, l'atenció primària, l'educador social treballaria més amb joves i infants i, en canvi, el treballador social treballaria més amb famílies i amb gent gran. Tots dos neixen de professions, totes dues professions neixen de moments diferents. El treball social com a professió és més vella, més antiga, i en canvi l'educació social és més recent. De fet, la diplomatura no és fins als 90, fins als anys 90. Tenen tradicions formatives diferents. El treball social ve més de l'àmbit de les ciències socials. En canvi, l'educació social treballa més des de l'àmbit de l'educació, es basa més en les ciències de l'educació, i això és el que fa també diferenciar la seva gestió, les seves formes de mirar la intervenció. Mentre que el treballador social normalment es centra molt en tots aquests aspectes de gestió, de tràmits, de burocràcia. És qui, per exemple, en serveis socials tramita l'ESPIRMI, per exemple. L'educador social fa una feina molt més d'acompanyament, d'aprenentatge, de donar el bracet a les persones, als grups i a les comunitats, i es focalitza molt en el procés. Més que en el resultat, en el procés. Acompanyem, i durant el procés hi ha un aprenentatge mutu. Finalment, dic que tots dos tenen com cossos professionals diferenciats. Hi ha el Col·legi d'Educadors Socials i hi ha el Col·legi de Treballadors Socials. Malgrat les diferències, si anem a Europa, a Europa tampoc està tan clara la diferència. Hi ha molts llocs que es parla del social work i el social work inclou educació social i treball social. I, per exemple, a tercer i a quart any ja es fan com a especialitzacions. Hi ha altres llocs que parlen del community youth work, per exemple, que seria més un educador social que treballa amb joves. A Europa tampoc està
Clar, i tampoc és un element que puguem resoldre a nivell, jo diria, acadèmic, sinó que ho hem d'anar definint conjuntament amb el camp professional. En relació al pla d'estudis, a veure, què fem a Educació Social? Com potser ja sabeu, tots els graus, Educació Social són 4 anys, es fan 4 anys, cada any s'han de fer 60 crèdits, aquests números que veieu aquí, el 60 vol dir 60 crèdits, STS, són crèdits de Bolonya, a la universitat funcionem no per hores, sinó per crèdit. Són 60 crèdits, s'han de fer 60 crèdits, ara us explicaré què vol dir 60 crèdits, amb hores. Són 60 crèdits, a primer i a segon es fan 60 crèdits en mòduls i assignatures obligatòries, troncals. En canvi, a tercer i a quart l'estructura canvia una mica. A tercer teniu alguns mòduls obligatoris, però ja hi entra l'optativitat i les pràctiques. I a quart ja no teniu mòduls obligatoris i tot es concentra en pràctica, en mòduls optatius, en pràctiques i treball de fi de grau. Però cada curs són 60 crèdits i, per tant, un total de 240 crèdits. Com veieu, és evident, hi ha moltes hores de mòduls obligatoris, que són 144 crèdits, però hi ha 54 hores de pràctiques i TFG. Hi ha moltes... Si una cosa penso que té de peculiar la Universitat de Girona és que es fan pràctiques a 2 cursos, a tercer i a quart, i les hores de pràctiques són considerables. En parlarem després. Per què et diu? Bé, us deia, a la universitat no funcionem per hores, funcionem per crèdits, i si quan entreu us heu d'anar acostumant en aquest llenguatge de crèdits, que a vegades és poc amable, però per fer-vos una idea, un curs, que són 60 crèdits, equivalen a 1.500 hores. 1.500 hores, el curs, equivaldria a més o menys una jornada laboral d'entre 35 i 40 hores setmanals. Per tant, els que voleu treballar i estudiar, plantegeu-vos, si voleu treballar a jornada completa i estudiar a jornada completa, plantegeu-vos. Simplement que si apareix una sol·licitud, potser és més idoni decidir fer menys assignatures, si voleu treballar moltes hores, o bé optar per formes d'universitat menys presencials i més virtuals, com la UOC o la UNED. A Educació Social funcionem per mòduls, ja us ho he dit, i bàsicament a les obligatòries, que són a primer i a segon, tenim mòduls molt grans, de 12 crèdits. 12 crèdits vol dir 300 hores. I aquestes 300 hores com es divideixen? Es divideixen en classes presencials, treball dirigit i treball autònom. I com podeu veure, hi hauria unes 90 hores de classe presencial, 90 de treball dirigit i 120 de treball autònom. Treball dirigit, què vol dir? Són activitats que el professorat posa i que comptabilitza les hores que suposa fer aquell treball. I el treball autònom és tot allò que vosaltres podeu completar de mes a mes. I com treballem? Com es treballa tot això a la Universitat de Girona, en el grau d'Educació Social? Bé, en tot cas l'Anna i la Laura llavors us poden explicar la dificultat que hi ha al primer curs per fer-te una idea clara dels horaris, no? Perquè és el que costa una mica més el primer curs. Per què? Perquè teniu mòduls de 6 i 12 crèdits a primer i a segon, els de 12 són semestrals i els de 6 són anuals, i alhora aquests mòduls feu sessions en grup gran, en grup mitjà i en grup petit. O sigui, que dintre d'un mòdul igual teniu, a la setmana teniu 3 sessions de grup gran, per tant, amb els 60 estudiants que heu entrat a primer, 2 sessions de grup mitjà, el grup es divideix en 2, per tant, uns 30 estudiants, i una sessió en grup petit. I això difereix una mica d'una assignatura a l'altra. A tercer, us he comentat que a quart teniu optatives, i les assignatures optatives són de 3 crèdits, són més petitones, són com càpsules més petites, de 3 crèdits, que es fa més o menys 1 hora i mitja a la setmana de classe, i es fan grups mitjans, entre 25 i 35, no arribem, sí, 35 com a molt, i a vegades fins i tot podeu ser 20 o 15 estudiants amb una optativa. Depèn de l'optativa que escollis, fins i tot pot haver-hi menys estudiants. I finalment tenim el pràcticum, i el pràcticum
les pràctiques es fan a tercer, són 12 crèdits, i es fan durant el segon semestre. I això què vol dir? Que durant 2 dies a la setmana, us n'aneu, a tercer, 2 dies a la setmana esteu, que són els dijous i els divendres, us n'aneu a un centre, feu les pràctiques en aquest centre, i de tant en tant, cada mes, un cop al mes, teniu una tutoria amb 4 o 5 companys més vostres amb un tutor, amb el que aneu fent el seguiment i la reflexió sobre la pràctica que esteu fent en els centres. A quart, en canvi, feu moltes més hores de pràctiques perquè són 30 crèdits. A quart no hi ha docència al primer semestre de quart. Tota la docència que es fa a partir de les pràctiques i treballeu a partir de grups petits. Què vol dir això? Que un cop al mes els estudiants heu de venir a la universitat i treballar, fer el seguiment i la reflexió de les pràctiques que esteu fent amb el vostre tutor i 3 o 4 companys més que estan fent pràctiques en un altre centre diferent del vostre. Sí? El sistema que tenim organitzat també permet que a quart curs, com que només es fan pràctiques, no hi ha altres assignatures, no hi ha altres classes, permet que els estudiants que desitgin puguin anar a fer les pràctiques a l'estranger. Llavors, tenim, per exemple, de 60 estudiants, aquest any n'hi ha 13 que han estat fent les pràctiques a fora. Bàsicament a Llatinoamèrica, però tenim Hondures, Perú, Argentina, Uruguai, Brasil, Bolívia, el Nepal, Marroc. Tenim molts països i els estudiants poden anar a fer durant tot el mes les pràctiques en un d'aquests països. Tenim uns convenis fets amb diferents entitats que anem renovant si pensem que és idoni i funcionen i també estem oberts a propostes d'altra gent que ens aporti llocs de centre fiables, amb els que contrastem la informació i que també ens permeten anar obrint convenis nous i oferir més oferta als estudiants. Bé, dit això, també us volia comentar que a nivell dels estudis ja heu vist que treballeu en grups grans, grups mitjans, grups petits. Com us he dit, a cada curs intentem que hi hagi algun espai en el que treballeu en grup petit i això en diem el que és el pla d'acció tutorial. O sigui, tenim com un pla d'acció tutorial al llarg de tots els cursos, de primer fins a quart. A primer curs i a segon curs els canalitzem amb 2 assignatures que són anuals, de 6 crèdits, no teniu classe cada setmana, són en grups petits, d'uns 15 estudiants, i aquí es treballen competències transversals, però a més es fa un acompanyament per part del professor amb l'estudiant, d'acollida a la universitat, d'acompanyament en els estudis, que el fet de ser un professor que té 15 estudiants permet un contacte molt directe, molt proper, es fan entrevistes individuals, sabent quines són les vostres expectatives, quines són les vostres dificultats, i hi ha una certa orientació per part del professor. Això es dona a primer i a segon amb aquests mòduls, que són obligatoris de l'aprenentatge estudiant universitari 1 i 2, i en canvi a tercer i a quart aquest acompanyament es fa a través dels tutors de pràctiques, que ja us he comentat, que eren en grups petits, entre 4 i 6 estudiants, i a tercer curs es fan al segon semestre i durant el quart es fan el primer semestre amb el tutor de pràctiques i durant el segon semestre amb el tutor de TFG, que també treballa amb 4 o 6 estudiants. Bé, això és un exemple d'horaris del curs, d'aquest curs. Veureu que hi ha, que a sota de cada assignatura veieu que posa grup gran, grup petit, grup mitjà. Cada setmana varien una mica els horaris. No tots els estudiants del mateix grup que entreu, dels 60, teniu el mateix horari, perquè dependrà del grup mitjà o del grup petit en el qual estigueu adherits. Tenim un funcionament una mica peculiar, però que us adapteu ràpid. El primer semestre i el segon, que varien una mica les assignatures de primer i segon semestre. Sí. Finalment, ja per tancar aquest punt, dir-vos que el pla d'estudis, per obtenir el títol de grau en educació social,
heu d'acreditar el nivell de B2 d'una tercera llengua, ja sigui alemany, anglès, francès o italià. Per tant, al final, quan acabeu el quart, si voleu tenir el títol de graduat en educació social, heu de portar evidències que teniu el B2 d'alguna d'aquestes llengües. I ara sí que ja passem, Anna i Laura, en aquesta part més una mica. Quin és el valor afegit que poden aportar també els estudis? Fem activitats com complementàries, que no es fan a tots els graus ni en tots els estudis, i, bueno, una seria el campus d'educació social. Anna, expliques? L'explico jo. El campus d'educació social, com veieu, són 3 dies i 2 nits, i la part més positiva és que accedint a aquest campus veus a professionals que ja estan treballant o t'expliquen experiències d'ells pròpies que han viscut o en l'àmbit o que ja han sigut usuaris i ara són directors d'un CRAE, per exemple, que ens ho va explicar l'Ibrahim. I són xerrades, són animació, és intercanvi i sobretot la part més important és que educació social al final som tots una petita família i és un curs, és un primer, un segon, un tercer, un quart, i en aquest campus estem tots junts, tots els cursos. Molt bé. És un campus que està organitzat conjuntament, entre els estudiants i coordinació d'estudis. Per tant, al començament de curs es crea una comissió d'estudiants representants de cada un dels cursos que són els que elaboren el programa i organitzen tot el campus d'educació social. I aquesta part és molt important perquè com a alumnes nosaltres també podem escollir, o sigui, si formem part de la coordinació, com he fet jo aquest any, podem escollir les persones a les que volem convidar, les xerrades que volem fer o els tallers. I participar d'aquesta manera també dona això veu per poder escollir el que volem fer o no i com volem aprofitar els dies. Molt bé. Una altra activitat és el viatge d'estudis. Sí, això sí que ho explico jo. El viatge d'estudis, bàsicament, és que a segon de carrera es fa com un intercanvi amb estudiants d'un altre país. L'any passat nosaltres, l'any passat no, aquest any, hem anat a Finlàndia i, bàsicament, ells van venir aquí una setmana, els hi vam estar ensenyant serveis a Girona i, diferents coses que els hi poguessin cridar l'atenció que sigués diferent de la seva professió d'allà, per dir-ho així, o sigui, com diferències culturals i de professió. I quan vam anar nosaltres allà, vam anar també una setmana i, el mateix, vam fer visites a diferents serveis, ens van explicar com funcionen allà, el funcionament diferenciat de l'educació i tot això. I la veritat és molt interessant perquè ja no només és que aprens molt de com es fan les coses a altres països, sinó ja també és molt vivencial, no? Ens ho vam passar molt bé i veus coses que ens agraden molt i també te vincules molt amb la classe. I afegir que quan vam anar nosaltres a Finlàndia, com també ells quan van venir aquí, estaven a les nostres cases. Vull dir, nosaltres ens van acollir allà a Finlàndia i, per exemple, en el meu cas, jo estava amb una noia finesa i amb una companya també de classe i això feia com encara més proper i més real l'intercanvi, que no estar junts tota la classe d'aquí, de Catalunya, cap allà. És voluntari, o sigui, no estàs obligat a anar-hi, però qui va té 2 crèdits de reconeixement acadèmic, també. I aquest any hem anat a Finlàndia, però hem anat a Bèlgica, Països Baixos, França, hem anat canviant de destins. I l'any que ve no sé què passarà. Bé, un altre element que també he afegit és que no només tenim el programa de segon, sinó que també hem engegat som membres de la SOCNet, que és una xarxa a nivell europeu, que cada any organitza International University Weeks, setmanes universitàries, que són 5 dies, on estudiants i professorat de les diferents universitats de la xarxa participen en una setmana de formació en una de les universitats. A part de tot això, com ja us deia, en termes d'internacionalització i mobilitat teniu molt fàcil fer el pràcticum a l'estranger, perquè l'estructura ho permet, i a més, com a tots els altres graus, això sí, possibilitat de fer mobilitat amb Erasmus, Prometeu o SICUE, que són diferents tipus de programes de mobilitat, ja sigui a nivell estatal
llatinoamericà o europeu. I el projecte de mentoria? Sí, el projecte de mentoria... a veure... Bàsicament, és com vincular un... Bueno, és un projecte que funciona a educació social. Em sembla que altres carreres també ho tenen, però no totes ho tenen. I bàsicament és com vincular alumnes de primer amb alumnes de segon per poder fer com més fàcil l'entrada a la vida universitària, no? A una universitat nova, un lloc nou, classes noves, i bueno, pues, cada alumne de primer té una persona de segon com de referència per poder pues, comentar coses, quedem per fer... Bueno, jo, per exemple, aquest any he sigut mentora i m'he anat a fer un cafè amb les més mentorades i pues, de vegades m'obren per WhatsApp i me pregunten dubtes. I bueno, fem diverses trobades com per fer una mica de seguiment, no? I un acompanyament al principi de la universitat, bueno, de la carrera. És important afegir, que penso que abans l'Anna Planes no ha comentat, que és necessari fer durant la carrera, no? Durant el grau, 6 crèdits de reconeixement, i llavors, o sigui, sí que és veritat que és una oportunitat de compartir espais i de crear vincle, però també realment és una oportunitat d'aconseguir aquest reconeixement de crèdits i aquests crèdits. A mentoria et donen crèdits, al viatge a Finlàndia també, o al viatge de segon també, i en el campus també et donen. Molt bé, i passem ja a l'últim, no? L'últim bloc, que seria per què, no? Educació social a Girona i no en un altre lloc. D'entrada jo us diria que les dades que tenim són com bastant favorables, en el sentit que amb els últims estudis que s'han fet, tant de l'ACU com estudis propis que hem fet, demostren un índex d'inserció en el món laboral molt elevat, un 95,2% dels estudiants, dels graduats nostres, s'insereixen al món laboral, un 75% ho fan en menys de 3 mesos d'haver acabat la diplomatura. També us he de dir que molts, quan estan fent quart, ja van buscats, no? I les empreses, molts els llocs de pràctica se'ls acaben quedant, i que un 90% dels estudiants en menys d'un any tenen feina. Per tant, inserció laboral molt elevada. També és veritat que no sempre és en les millors condicions, amb salaris que no us fareu rics, no busqueu fer-vos milionaris, però sí que pots acabar traient un sou digne, amb el temps. I llavors també la satisfacció amb l'experiència educativa, vull dir, també les enquestes que es passen també ens han dit que per aquests últims 4 anys, tant a nivell de resultats com d'ensenyament i aprenentatge i suport de l'estudiant, la universitat i el grau en educació social surt força ben parat, i per tant els estudiants que es graduen valoren bé el procés formatiu que han seguit, el suport que se'ls ha donat i els resultats que han tingut cursant el grau a la Universitat de Girona. Però també pensem que és una universitat que té aquesta proximitat, Laura. Sí, bueno, a la pregunta de per què educació social a la UDG és que el que deien, que és una classe de 60 alumnes com a màxim, és un curs, o sigui, és només un primer, o un segon, un tercer, un quart, i això fa que els professors siguin més pròxims, que quan vulguis fer tutories amb ells, que quan hi hagi un treball que no coneix o que no saps fer, doncs ells estiguin a l'abast, i és una educació molt més propera i et fan sentir que tens el teu lloc i que t'escolten, que és bastant important. I en la part de la dimensió, que diem que ni gran ni petita, nosaltres amb el que ens referim és que és això, que no és una universitat com les altres, o sigui, vull dir, com una UAB o una UB, que és supergran, potser és més petita, però té tot el que necessita i tot el que necessiten tots els estudiants per estudiar els graus que volem. Molt bé. Vale, bueno, i per últim, com Girona, dir-ho que és com una ciutat amable i amb diversitat d'oferta, no? Jo consideràvem que era important com remarcar que Girona és com molt petita, no? Te pots fer tot a peu, i a més és com molt acollidora, fàcil de relacionar-te, al final té un ambient familiar, no? I a més és com una ciutat universitària, en el sentit que hi ha aquest ambient universitari, tu vas caminant pel barri vell de Girona i te trobes gent que també veus a la facultat o gent amb carpetes universitàries,
Vull dir, té aquest ambient d'estudiant que també és xulo de viure, no? I ja estaria. Molt bé. Res, si voleu més informació, podeu consultar la web del Grau en Educació Social de la Universitat de Girona i podeu també enviar correus electrònics a mi, que soc l'Anna Planes, o bé en el secretari de coordinació, que és en Carles Pemus. També en la pàgina web de la universitat trobareu un vídeo promocional del grau, que si hi ha alguna cosa que no us ha quedat clara, allà potser ho podreu trobar explicat. També tot el que és el pla d'estudis del grau, amb les assignatures que es fan, els continguts, el descriptor de cada assignatura, tot això està penjat a la web del Grau en Educació Social. Per tant, us convido a que entreu, que consulteu, que mireu i xafardegeu una mica per aprofundir una mica en tot el que hem anat dient ara. I si us sembla, passem a la fase de preguntes, no? Que pel xat he vist que hi ha diverses preguntes. Sí. Ens les vols... Sí, la primera de totes la pregunta en Mike, que pregunta, ¿podemos escoger el sitio de prácticas? Sí. A veure, nosaltres tenim una bossa de pràctiques molt gran, perquè fa molts anys que estem fent les pràctiques. De fet, ara us hi comentava també l'Anna i la Laura, no? Tenim la sort que a Educació Social tenim molta més oferta que demanda, o sigui que tenim moltes més places que les que necessitem per fer les pràctiques. I, en principi, l'estudiant escull. Ara bé, què passa? Que si hi ha 3 estudiants que volen un mateix lloc de pràctiques, llavors sí que aquí s'ha de fer una selecció. Què passa si tu tens interès en anar a un lloc de pràctiques i no està dintre l'oferta que nosaltres oferim? També hi ha possibilitat d'obrir conveni. Cada any hem obert convenis, per exemple, hi ha tingut gent que viu a Lleida i que vol anar a fer totes les pràctiques a Lleida. Hem obert convenis específics per cobrir aquella plaça, o gent que ve del Maresme. En fi, la majoria de pràctiques que tenim són de comarques de Girona, del Maresme i algunes coses d'algunes centres d'Osona, perquè és on tenim el màxim nombre d'estudiants. Vale, la següent pregunta també la fa Mike y pregunta, ¿para poder hacer las prácticas en el extranjero, valoráis saber el idioma o cómo funciona? Home, depèn. La majoria de pràctiques a l'estranger són a països llatinoamericans. Per tant, entenem que la majoria de vosaltres parleu el castellà i no és cap impediment, per tant, no hi ha filtre. Ara bé, sí que si opteu per anar al Nepal o al Marroc, doncs al Nepal s'ha de saber anglès i al Marroc s'ha de saber una mica de francès. Uns coneixements bàsics es necessiten. No es demana el títol, però sí uns coneixements bàsics. Vale. La següent pregunta la fa Fiona i pregunta, hi ha la possibilitat de fer psicologia i educació social a la vegada? Bueno, no tenim una doble titulació de psicologia i educació social. En tot cas, és qüestió de plantejar-te i anar-te a matricular. Hi ha algun estudiant que ho està fent, Penso que a segon, Anna? Sí. Hi ha un estudiant que ho està fent, precisament. I llavors ho fa una mica més a poc, no? Fa assignatures de psicologia i fa, no sé si és de psicologia o de magisteri. Tenim els dos casos, Anna. Els dos casos, sí, sabia que hi havia un. I ho fan més a poc, no sé, Anna i Laura potser la coneixeu més i sabeu més com s'organitza. La veritat és que, concretament no sé com s'ho ha organitzat perquè no he endinsat tant, però sé que ho està fent. Hi ha algunes assignatures que es convaliden, o sigui, l'educació social convalida o reconeix algunes assignatures de treball social, de pedagogia, de psicologia i de magisteri, alguna. Per tant, si algú s'ha interessat en això, primer ha de venir amb els coordinadors i veure què és el que es reconeix per no matricular-se, perquè li quedarà reconegut, i llavors fer el seu propi itinerari intentant lligar horaris. Vale. La següent pregunta també la fa la Fiona i va relacionada amb el mateix, que és si es pot fer educació social i treball social a la vegada. El mateix. Amb la diferència que en treball social hi ha moltes més coses convalidades, o sigui, tenim moltes més assignatures reconegudes. Jo diria que si algú fa el grau d'educació social en 4 anys, llavors fa 2 anys més o menys, uns 2 anys més i es pot treure el de treball social també. Vale. En Mike pregunta si se saben las fechas de preinscripción. Mike i la Mina, que també ho ha preguntat. Doncs jo no els sé, però crec que ens anirem al setembre. Les de matriculació, més que inscriure la matrícula, no?
I la matrícula anirà condicionada amb les notes de tall i, per tant, amb l'adjudicació de places. I com que això va vinculat amb la selectivitat, fins després de la selectivitat això no es pot saber. Tot apunta que serà al setembre aquest any. Vale. Seguidament, la Fiona pregunta com t'adones que educació social és la teva vocació? Ah, Anna i Laura. Ui! Bueno, jo crec que és algo que també ho has d'experimentar, no? Vull dir, crec que és una carrera que és molt vivencial i sense aquesta part més de pràctica és molt difícil saber si és la teva vocació. Vull dir, amb una teoria no et quedarà clar si això és el que és la teva vocació o no, sinó que necessitaràs una part pràctica. Jo animo a fer voluntariats i coses així, encara que sigui de dies petits, per veure si realment aquest món t'atrau, no? De fet, en el llarg dels estudis ja intentem fer, tot i que les pràctiques no es fan fins a tercer i a quart, a primer hi ha una assignatura, al primer semestre, que es fan visites a serveis. Llavors també es fan visites a serveis en petits grups per donar a conèixer tots els àmbits d'intervenció de l'educador social. A segon, no es fan aquestes visites, però sí que hi ha una assignatura que és treball per casos, que el que intenta és apropar la pràctica a la teoria que podeu estar fent. Això per un costat. I dues, l'assignatura de l'aprenentatge del sistema universitari 2, que us he dit que forma part d'aquest pla d'acció tutorial, el que pretén també és que reflexioneu sobre vosaltres mateixos, no? Per què estic fent educació social? Per què he escollit educació social? Quina és la meva trajectòria vital? No? Quins elements, quines eines tinc jo? Què és el que em falta? I amb aquestes, si us hi tireu de caps i us despulleu, parlant metafòricament, doncs podeu aprofitar-la molt per saber si realment és o no és el lloc on vosaltres voleu estar. Vale. La Fiona pregunta, amb quins màsters et pots especialitzar després? Bueno, màsters n'hi ha molts, clar, pots especialitzar en moltes coses. Imagina't, tots els àmbits que us he explicat d'educació social, hi ha molts àmbits, no?, en els que pot treballar un educador social. Per tant, quasi que no en tots, però en molts d'ells hi ha postgraus, hi ha màsters propis, hi ha màsters oficials, jo diria que quasi en tots. O sigui, tots els àmbits, vinculats amb els àmbits que us he anat explicant abans. Hi ha, per exemple, hi ha màsters oficials, hi ha un màster oficial en interuniversitari en joventut, per exemple, perquè hi ha joves. Hi ha màsters en temes de cooperació i desenvolupament. Hi ha màsters en temes, en postgraus en temes de drogodependències. L'oferta és molt variada i tampoc serveix massa de dir ara quins són, perquè els màsters i els postgraus apareixen i desapareixen. Per tant, quasi que esperem a quan acabeu, no?, per després definir en quin postgrau o quin màster et pots apuntar. Vale. Però n'hi ha molts. Vale. L'Ariadna pregunta, la nota de tall se sap ja? No se sap, perquè la nota de tall se sap un cop s'ha fet la selectivitat i va vinculada a la demanda que hi ha. Llavors, a educació social tenim una entrada de 60 estudiants, més un 10%, no?, que poden entrar. Per tant, com a molt poden entrar 66 estudiants. Depèn dels anys. Com més demanda hi ha, la nota de tall serà més elevada. També us he de dir que la nota de tall ha anat augmentant al llarg dels anys. I jo crec recordar que l'any passat la nota de tall era d'un 8 i alguna cosa, un 8 i pico. Un 8 i pico. Tant per cicles formatius com per batxillerat. Vale. Després, la Núria pregunta, es pot treure el B2 a la UDG o ens l'hem de treure en una escola d'idiomes a part? La Universitat de Girona ofereix cursos de llengües modernes i, per tant, tens l'opció també d'apuntar-te en cursos d'anglès i treure't el B2, però has de pagar. O sigui, sí, però pagues, no?, com podries pagar en una acadèmia. No sé dir si és més barat o més car, no tinc ni idea. El que sí que permet, que fa la universitat, el Servei de Llengües Modernes, si no ho recordo malament i si no, us convido que aneu a alguna de les xerrades que fan des del Servei de Llengües Modernes, que penso que hi ha alguna sessió específica sobre aquest tema, deixen apuntar gratuïtament amb una prova de nivell, amb un examen de nivell, per saber en quin nivell esteu. Vale. També la Núria pregunta, tema de transports, hi ha alguna facilitat per arribar a la UDG? És a dir,
algun bus llançadera? Clar, des d'on? Girona és petit. Llavors, els que venen... Hi ha un autobús que puja fins a dalt a la facultat. Però jo no l'he agafat mai, o sigui que no sé si l'Anna i la Laura em poden ajudar amb aquest tema. Però heu de pensar que de l'estació de Renfe fins a la universitat hi ha 10 minuts caminant. 10-15 minuts com a molt caminant en un entorn molt agradable, perquè passes pel barri vell i sí que hi ha escales, per tant pots fer la teva dosi d'exercici diària, no? Anant de l'estació fins a la facultat, perquè per les escales ja et fan fer l'exercici del dia, i respecte a altres llocs jo crec que no hi ha cap més mitjà de transport. No. No hi ha un bus com a tal, però sí que hi ha un autobús proper, molt proper, que és, penso que L7 o una cosa així, que sí que té parada a la universitat. O sigui, realment sí que hi ha la possibilitat de poder anar en transport públic a la universitat. El que també teniu, i això informeu-vos a la pàgina web de la universitat, és un servei d'ajuts a temes de mobilitat. L'he dit, em penso, que és per compartir cotxe amb gent que ve de diferents llocs. Hi ha alguns serveis d'aquests, també un servei de lloguer de bicicletes o de préstec de bicicletes. Per tant, hi ha diferents serveis que ajuden a la mobilitat dels estudiants entre campus i fora de campus, diguéssim. Vale. Estic veient que hi ha diverses preguntes que són diferents entre treball social i educació social. Si heu entrat més tard o alguna cosa així, no passa res perquè aquesta sessió serà gravada i la penjarem a la web de la UDG i aquest tema es tracta durant la sessió. Per tant, us ho podreu tornar a mirar. La següent pregunta, però, la fa la Mònica, que pregunta: es convaliden crèdits i béns d'integració social? Sí. Sí, en funció del pla d'estudis que hagis seguit, es convalida una cosa o una altra. Si heu fet l'OCSE, es convalida una cosa, i si heu fet l'OE, una altra. Si veniu d'ara, que esteu fent ara integració social, es convalida les pràctiques de tercer i es convaliden, si no recordo, 6 optatives. 6 optatives. Que sí, Laura? Sí, correcte. Per tant, les convalidacions venen, però venen quan fas tercer. Primer i a segon és tot igual. Tu les pots fer a primer o a segon, però és el que has dit tu, Anna, que és a tercer, quan no ho fas. Això fa que molts estudiants que venen d'integració social a tercer aprofiten per treure's totes les optatives que els hi falten i quan fan quart només fan, el primer semestre fan les pràctiques i el segon semestre només fan el TFG. Vale. La següent pregunta la fa l'Ariadna i pregunta: quantes places hi ha per la gent que ve del grau superior d'integració social? No hi ha places diferenciades entre cicles formatius i batxillerat. Tots entreu per la mateixa línia. O sigui que hi ha 60 places, 60 més 6, 66 places, diguéssim, i no hi ha diferència entre cicles formatius i batxillerat. Tots entreu per allà mateix. Vale. La Liber pregunta: recomanaríeu aquesta carrera si et vols dedicar a serveis socials? I entre parèntesis ens ha posat adopcions. Anna, Laura? Bueno, digues. Sí, anava a dir, ara mateix estem fent una assignatura justament que la nostra professora és educadora social, sí, almenys fa la funció molt similar i treballa en tema infància en risc, que és més aviat adopcions. I vull dir que aquesta figura hi és. I també, si vols fer pràctiques a infància, a la part d'adopcions també la pots fer, perquè, com deia, en el campus de l'any passat va venir una noia de quart i ens explicava la seva experiència en aquesta fundació. Sí, clarament que sí. Vale. Després la Fiona pregunta: hi ha assignatures de gestió emocional durant la carrera? Mira, és un tema, perquè precisament sí que es tracta en algunes assignatures, però precisament ara, concretament ara, estem treballant amb un pla estratègic de millora de les competències de gestió emocional al llarg de tot el grau. O sigui, es treballen, però
una mica desvinculades amb cada una de les assignatures i ara precisament el que hem fet és crear un equip de professors que estan posant l'accent en això. Per tant, quan vosaltres entreu, igual ja haurem començat a desenvolupar aquest pla. Vale. Ara de moment no hi ha més preguntes. Si voleu deixem un parell de minuts per si algú vol fer alguna altra pregunta que li vingui ara al cap, si voleu, o si no ja farem el tancament. Deixem un parell de minuts. Ha quedat tot clar? Potser, si vols, acabo de respondre el de treball social i educació social, com que ha sortit... Vale, també. Sí. Ja ho he comentat i he posat una diapositiva, no? Quines diferències hi ha? És la pregunta del millor, no? Perquè he comentat, a Europa, per exemple, es parla de social work i inclouen educació social i treball social. Tenen tradicions diferents. El treball social és molt més antiga, educació social és més nova, però educació social s'ha fet un lloc molt clar en el que és el mercat laboral i en els àmbits d'intervenció. La diferència potser més clara és que l'educació social es focalitzaria més en una aproximació més educativa, més d'acompanyament i amb un acompanyament educatiu a les persones i als col·lectius i en els grups, mentre que el treball social potser aniria més enfocat en temes més de gestió de paperassa. Per exemple, en el grau de treball social hi ha l'assignatura de dret i economia. En canvi, a educació social no hi ha ni dret ni economia. Però, en canvi, a educació social tenim moltes més assignatures vinculades amb la didàctica, amb com acompanyar, amb com crear vincle, amb com relacionar-nos amb els altres. Aquesta potser seria la diferència més important entre un i altre. També és veritat que a nivell d'inserció laboral els educadors socials potser tenen més oferta que els treballadors socials. Malgrat els treballadors socials fins ara havien sigut més reconeguts, com que si tinguessin més prestigi i fins i tot amb retribucions econòmiques una mica més elevades, que s'està revertint, o sigui, s'estan igualant i ara ja no estem aquí, però sí que per tradició era una mica diferent. Vale. Han aparegut un parell de preguntes. La Núria pregunta, si fem voluntariat pel nostre compte, també comptaria com a crèdits en funció de les hores? Mira, com ha comentat la Laura, heu de fer 6 crèdits de reconeixement acadèmic. Aquests al llarg del grau, de tots els graus, de totes les facultats de la universitat. Aquests 6 crèdits els podeu fer en diferents activitats que la universitat reconegui. Hi ha un servei de voluntariat a la universitat que té molts convenis amb entitats i que fa fer un curs també de formació en voluntariat. Si fas el voluntariat a través d'aquest servei, es reconeixen el crèdit. Per tant, es reconeixen crèdits de reconeixement. Ara, si tu vas a fer un voluntariat en una entitat que no té res a veure amb la universitat i no s'ha establert cap tipus de conveni, això no es reconeix. No es reconeix. Però també us convido a que m'entreu dintre la pàgina de la Universitat de Voluntariat i Cooperació, perquè hi ha una oferta molt gran de diferents programes. Per exemple, la nostra facultat també impulsa un programa que es diu el Projecte Rossinyol, que és un programa de mentoria i que és un programa també de... La Mina pregunta. Sí? M'he quedat congelada o soc jo? Vale. La següent pregunta és de la Mina. Hola? Sí? Algú em sent? Em Sí. sentiu? Vale. Sí, vale. La Mina pregunta, si vens d'un cicle formatiu de grau superior de turisme, hi ha la possibilitat de fer la carrera d'educació social sense fer la part específica de l'ESPAU? Ni idea. No ho sé. Això és un tema administratiu, la veritat és que no en tinc ni idea. I potser t'hauries d'adreçar a Secretaria Acadèmica. Si busques a la Facultat d'Educació i Psicologia i mires Secretaria Acadèmica, hi ha alguna adreça de correu electrònic o telèfon, truca i pregunta allà, perquè és un tema administratiu i burocràtic que jo no ho tinc clar, no t'ho puc respondre. Horaris, no? Emma pregunta, no, les places d'educació social es solen emplenar totes a la primera convocatòria o sovint hi ha segones i terceres convocatòries? El 99% primera convocatòria, o sigui, i primera opció.
quasi tot és primera opció. I al juny, bueno, que aquest any no serà juny, serà setembre, però normalment en plenem. S'emplena ja a la primera convocatòria. I la majoria de gent, el 90% dels estudiants que tenim, el 99%, ho fa en primera opció. O sigui, és la primera opció, educació social, a la UDG. Però clar, això va d'anys també, eh? Ara dic això, igual l'any que ve queden places lliures. No, ho de provar-ho. Vale. La Fiona pregunta, heu dit els horaris matins o tardes? Vale. Educació social, els horaris de primer són els matins. Ai, a les tardes, perdoneu. A les tardes, a primer, tots els horaris de psicologia, treball social, pedagogia, de tots els graus de la facultat es fan a les tardes a primer i, en canvi, segon és matins i tercer i quart, bàsicament, també és de matins amb algunes optatives a la tarda. Però com que són optatives, sou també lliures d'escollir-les o no. Ara bé, el curs que ve, que és el que a vosaltres us incumbeix, diguéssim, s'ha de veure què passa, perquè tot apunta que la cosa serà una mica diferent com ha sigut aquest any i ara no us podem donar aquesta informació, no tenim ni idea de com organitzarem el proper curs. Vale, doncs sembla que no hi ha cap altra pregunta. Vale, procediríem al tancament de la sessió, si tothom hi està d'acord. I abans de marxar tothom, hauria de fer-vos unes preguntes als que heu assistit a la sessió, per saber què us ha semblat. M'agradaria que em contestéssiu si us ha agradat la sessió, si us ha servit per resoldre els vostres dubtes i si finalment creieu que la UDG pot ser una opció per als vostres estudis. Si poguéssiu respondre això al xat, ens aniria molt bé. Bé, en tot cas, moltes gràcies per venir i si teniu qualsevol dubte, doncs no dubteu a posar-vos en contacte amb Secretaria Acadèmica i a posar-vos en contacte directament o amb mi o amb el meu company, que és el secretari d'Estudis, de coordinació. Mireu la pàgina web, hi ha molta informació i, bueno, si us decidiu per la UDG i acabeu entrant, doncs ens veurem les cares, espero, presencialment l'any vinent. Que tingueu molta sort i bona elecció. No? Sí, bona elecció. Sí. L'Anna i la Laura, jo no els he comprat ni res, vull dir que han sigut molt lliures d'explicar el que volien. La primera nota per participar en això? M'implica pujar la nota? El 10, no? Ja en parlarem, Laura, ja en parlarem.